9 morts més al Camp de Tarragona per culpa del coronavirus. Les últimes 48 hores. El total de víctimes mortals se situa en les 78. En canvi, el registre de positius confirmats és tan sols de 37, mantenint-se així la tendència a l'estancament dels últims dies. El total de contagiats per Covid-19 és de 977. 286 d'ells es troben ingressats, dels quals 65 mantenen ingrés a l'UCI. Cal tenir en compte que el flux de dades entre els departaments de Salut i Afers Socials i Famílies és complex i que parlem sempre d'una xifra de nous positius que oficiosament seria molt superior a partir d'ara per l'esperada introducció de proves PCR massives entre els centres de la tercera edat.